Fa 16 anys que soc portera d'aquesta finca tan maca i vaig arribar aquí perquè els meus pares eren porters d'una altra finca, de les Tres Torres, que era el mateix amo d'aquesta finca, i com es jubilava la portera d'aquesta finca, doncs em van fer una entrevista i bueno, ens vam agradar i van vindre el meu marit i jo. En aquell moment no tenia feina i bueno, ens ho van proposar, vam pensar que bueno, pot ser bona idea treballar, i la vivenda també era un reclam, i això de treballar, o sigui, d'aixecar-te i estar a la feina, és molt. Hola, bon dia. Bon dia. Què faig? Pues, obrir porteria, neteja, vigilància, bueno, que estigui tot en ordre. Si estan treballant, pues, agafar les cartes certificades, paqueteria, moltes petites coses que són moltes coses. Hola, Carmencita, bon dia. Què tal? Dos cartites. Molt bé. Penso que la feina que fan les porteres, almenys la que jo conec, és imprescindible, perquè qualsevol persona que entri del carrer, que va totalment desorientada, ella evidentment la indica. I després els que som, ja que visquem aquí tot el dia, doncs li podem encarregar qualsevol cosa. Les porteries són molt individuals, són feina molt individuals. Llavors, cadascú té una situació diferent a la seva finca. Hi ha finques on els porters estem molt bé, i hi ha finques on els porters o conserges no estan tan bé. Què tal? Molt bé, mira, estan fent els cristalets d'arriba. Jo tinc la relació amb els veïns, molt bona relació, però tinc una relació laboral, clar, no deixen de ser les persones que em paguen un sou, però a part tenim relació de veïns. En 16 anys passen moltes coses també, no? A totes les escales, però molt bé, molt positiu. El petit comerç és de més proper, no? Al client, al veí, doncs un porter, un conserge també. Poder tindre això és un luxe.